Anirem en el cap de Menorca, però això no de per allà, segurament. En el cap de Menorca igual tenim un pot de vent. Pot ser. Dins el coll baix estarà bé. En Paco i en Gaspar són pare i fi. I després duen en Toni, que és més experimentat, que és el qui els dona una mà. El mestre. El mestre. En Toni és el meu mestre. És el teu mestre, no? Bueno, ara m'han donat el mando i estic cercant una preda que hi ha aquí que se n'hi solen posar. Fa una vegada que ha acabat la caiguda de salga, fa una pedra molt alta i aquí se n'hi posen. I tant un poc més cap aquí com un poc més cap allà, si trots la pedra, segurament n'hi haurà. Hi ha un poc de vent, tirarem les paracaïdes un moment i si aquí no piquen, anirem a darrere, que aquí allà darrere no hi haurà vent. Vale. Vaig enrere? Sí. Perdó, no és un peix que estigui exacte damunt la pedra, està per redol. O sigui, tampoc és molt important haver quedat damunt la pedra. I ara emprovarem la barca i farem tota la baira, tota la part de cacau. Jo aquí he fet submarina i sé que a partir de 20 o 3 metres el fons ja torna pla. I dins aquest canvi de fons és aquí on mirarem de pescadors. Toni, en Paco no t'espero. No. Ja està que pesca, tu. No perdes temps. La canya que més peix agafa és la que està dins l'aigua, més temps. Això, des de l'ego, sense cap dubte. Això d'un peixet de plom, i l'anirem pegant estirada, l'anirem aguantant. I damunt d'una plometa, perquè quan els verderols s'enganxen aquesta, en aquest peix, com que se m'han d'anar bé darrere de vegades, en aquesta també n'hi peguen, perquè ells no saben que n'hi ha un enganxat. Això se diu jiguin. I si no agafem de jiguin, ho provarem amb la fluixa normal, com se fa antigament. Toni! Tu ets un loco, saps pesca com jo, eh? Sí, la veritat que sí, però ben bé el loco. Perquè ton pare i ta mare també ja eren pescadors, jo me'n recordo fa molts anys, eh? El pare va ensenyar tot i... Eren dels veteranos, eh? I tu has continuat en la saiga. En la saiga, hombre. I tu feies campionat, també vas ser campió? Sí, perquè està competint fins als 20 anys. Sí. I me vaig retirar, perquè per motius... Clar, feina, el que sigui. Feina, i sí, vaig guanyar un pelit de títol de surf càsting. Sí. De pescar de Saborera. Sí, de pescar de Saborera, a la playa. Aquí és més loco que jo. Saps que has de un tatuatge? Jo no sé si me tatuaré un home o un arpó. Saps què faré jo? Me tatuaré un peix. Hombre, això demà, pues ja, és la vida. Espera que mos poden bé canviar la puesta. I dona'm allà darrere que no haurà vent i almenys farà més bon pescar. Ara. Lot, tirau. Tirau, el lot, tirau. Que ja mos anàvem. Vine per aquí. I era putada. Ha caigut aquí damunt l'aigua, eh? L'has vist tu, però? Sí, que l'he vist, vaja, sí, l'he vist. Ja veus, avui de matí traiem les xarxes per aquí davant. I ara que ha entrat el vent, ja hi tornem a ser, davant del cap de Menorca. Anem allà darrere, que estarem més bé. Estarem més bé per allà. Què hi és, Pau? D'on anem a provar? Que ara aquí està un poc més a recer, davant del coll baix. A veure si aquí piquen, perquè allà està molt magre. Allà hi havia un poc de vent. Explica'm això del jig, d'on ve i com és això. Això són una espècie de plom pintat amb unes formes brillants. I això ve de Noruega, dels pescadors de bacallà. Antigament pescaven tot a mà. Això és l'evolució, diríem. L'evolució de lliguin antics. I tu n'hi ha que ets a fas tu, no, Bara? N'hi ha que faig jo, i faig en xicos, i faig un parell de lliguin, així, artesanals. I fas un pot de tot, eh? Sí, la veritat que sí. I t'he vist que mou la canya de diferents maneres. Sí, hi ha bastant de formes a l'hora de pescar. Hi ha formes de pesca, que és com la... Sol deixar de ballar, hi ha tirons curts, es diuen tirons curts i ràpids, tirons curts i a poc a poc, se pot fer tirons llargs i ràpids, o tirons llargs curts, se poden fer aturadetes, també. Has d'anar provant el sistema el dia, bonament, quin funciona més, no? Sí, has d'anar fent les proves. I peguen, això, segons el peix, el tipus de peix depredador, per dintre vol menys velocitat, la sirviola vol més. I la que funcioni, et sé que hem d'emplear. Jo ho faig sempre el mateix. El verderol és un peix que fa molta de via, és un peix ràpid, i si ho fes en lento, veuria la fressa. Entonces hem de procurar fer via perquè ell vegi que apareix un peix fric que fuig. Entonces quan ell se tira damunt l'esquena nostra i se l'intenta menjar, i és quan queda enganxat a Sam. Me'n dono compte que hi ha molta gent de la mà que també fa de pagès, perquè són molts que han dut sobrassada feta seva. O de sa família. Ara ja han berenat tots i ara ja anem en sèrio. Fins ara anaven de bromes. Mos faltava per anar. Ara en què farem qual punt?
A tu, aquest pai, Paco, fa temps que pescau vosaltres, o no? No, ja fa molt poc temps que pesc. Jo som caçador, sempre he estat caçador. Caçador? I ara, últimament, en Paco s'ha animat i li agrada això de la pesca, i jo m'he aficionat un poc a la pesca, però bueno, som un principiant. Un principiant. Però bueno, de vegades anar amb en Toni, que és professional, i m'ho ensenya un poquet. Tenim un bon mestre, però. Sí, en Toni en sap. Tenim un bon mestre. Ja el té, en Toni. Sí. Va bé, que no te fugi, espera, que estic aquí jo. Dale, dale, ara que ara t'hem trobat aquí. Frenesí a tope. Vamos. Vinga, que en Paco en pugui un altre. Uepa, bo això. Guapo. Guapo. Ja vos ho dic, que eres puesto més bo de tots, aquest. És que això. I no mos duen. Ja vos ho dic, que eres més bo.